Lluís Tendrera, president d'aquesta nova Junta i gerent d'Editorial Joventut, editorial compromesa amb el món de la literatura infantil juvenil des de fa 98 anys. El Ricard Ruiz Garzón, vicepresident, membre de la Junta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i, per tant, escriptor, tot i que també professor de l'Escola d'Escriptura, especialitzat en gèneres fantàstics i durant molts anys, mentre es podia, periodista. Soc la Paula Jarrín, vicepresidenta segona d'aquesta renovada Junta. Soc llibretera i tinc una petita llibreria especialitzada en literatura infantil i juvenil. I, a més, soc formadora i mediadora de lectura. Tàcies, Josep Antoni Tàcies Penella, dibuixant, periodista i membre d'aquesta nova Junta transversal. L'Anna Sagristà, representant de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana. Assumeixo la tresoreria en aquest mandat. Soc Nati Calvo Güell, bibliotecària, membre del grup de treball del BIB Botó del Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentalistes de Catalunya. El meu càrrec dins d'aquesta nova Junta és secretària de Junta. Soc la Marta Roig, soc la secretària tècnica de l'entitat i m'ocupo de la gestió del seu dia a dia, de l'administració, de la comunicació i de la coordinació de programes. Estic molt contenta de poder fer equip amb aquesta nova Junta, una Junta fantàstica que entra amb moltíssima força i també amb l'executiu, amb el plenari i amb tota la xarxa d'institucions i professionals que col·laboren amb el Consell i el fan possible. Divulgatiu, inconformista i engrescador. Plural, conciliador i engrescador. Inspirat per la qualitat, cuidador de la creació catalana, amb ambició internacional. Participatiu, integrador i comunicatiu. Constructiu, inspirador i obert. Sempre a la vostra disposició per tot el que sigui promoure la nostra lliga. Un plaer saludar-vos a totes i a tots.